però podem demanar l'ajuda mostra. Ara et conec, ara et conec, Palau, que has dit verd. Perquè jo no pugui seguir-te com estàs mig dels arbres. Cal repassar camuflat. Bé, hi ha un de camuflat. Està vermella, molt bé. Què toques? Què toques? Què toques? Sí, però, per exemple, el Montagut... Ramon està cardant aquí al mar. Ho hauries de tirar per aquí. Bueno, sí, de qualsevol d'aquests models, podria ser, no? Aquest és vistós. Aquest aquí és vistós. Més modernès, això m'he clàssic. Jo el taronja, mare. D'aquí un parell de 3 anys, això. Bueno, després canviem.